i el ball pla rodat, ballat al voltant dels músics. El primer grup juvenil es va formar l'any 1967, però podem dir que des del 2008 hi hem pogut donar continuïtat de manera continuada fins als nostres dies, i des del 1968 comptem amb un grup infantil que balla el ball pla rodat. Els dos grups ballem tots els anys el dia del nostre patró en les festes d'agost, a l'hivern a la Fira Nadal, i per 10 anys consecutius en aquesta trobada que avui ens ha reunit. Hem ballat en trobades, mostres i actuacions infantils que organitzen escoles dels voltants i ens conviden a participar. Allà on anem representem les nostres danses i el nostre poble. Alguns dels balls que ballem tenen més de 300 anys d'activitat. En primer lloc ballarem el ball de les gitanetes, que vam recuperar recentment pel 2018. És un ball que antigament ballava les xiquetes per acompanyar els dansants en les danses processionals. Aquest ball el formen el portador del pal i 8 xiquetes que trenen i destrenen unes cintes de colors a un pal. Després ballarem la dansa curta, els palets, les quatre cares, el pebet, els pistoleros i acabarem amb la cadena i dansa. Acabada l'actuació, el grup juvenil serà el torn del grup infantil, que juntament amb nosaltres ballarem el ball pla rodat al voltant dels músics. Esperem que els agradi la nostra actuació. Thank you.
el grup de Canet. Una foto. Vale. Molt bé. Seguidament demanem la presència d'un representant del grup de Granses de l'ermita de Sant Joan de Moró. Un fort aplaudiment per la tia. Continuarem amb la presència del grup d'algun membre del grup folclòric infantil Les Camarades de Vinaròs. Un fort aplaudiment per al grup de Vinaròs. Un desig i una foto. Agraïm sincerament a tots els grups que aquesta vesprada ens han acompanyat i han participat en aquest acte. Tots junts han aconseguit fer una vesprada plena de festa, música i ball. Agrair a l'Ajuntament, a la Caixa Rural i a l'empresa de disseny gràfic Bam Bam la seva col·laboració en aquesta trobada. I a tots els presents per la vostra assistència. Sense els vostres aplaudiments i el vostre suport no tindria sentit organitzar aquest tipus d'actes. Esperem que hagis gaudit de tots els balls que aquesta vesprada us hem mostrat. Bona vesprada a tots i fins un altre any. Gràcies a tots. Sí, espera. Esperem-vos, tots els grups, mos posem al centre de la pista i mos faríem una foto tots junts. Vale? Tots junts. Aquí. Estamos aquí, ¿no? Por allí.